L'edifici de Cala Vila acollirà del 6 al 30 de maig l'exposició La Germania, un conflicte de la València del Renaixement, una iniciativa de la Universitat de València a través del Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat i que compta també amb la col·laboració de Caixa Popular. Esta mostra rememora, a través de 30 panells expositius, el gran impacte social i històric de la Germania valenciana. És importantíssim conèixer la Germania perquè és el moviment social que per primera vegada demostra l'existència d'una identitat valenciana des de baix del poble, no des de dalt de les institucions, sinó des de baix, amb una reivindicació de justícia, d'igualtat fiscal, de defensa i d'indefensió contra els perills. La veritat que fins a aquest moment les classes populars estaven destinades simplement com a classes de producció i com a classes de cobrament d'impostos. A partir d'aquest moment reivindiquen una posició social, reivindiquen uns drets, reivindiquen anar contra l'abús senyorial i d'alguna manera avui podem trobar una lliçó fonamental per a la societat actual, que amb els moviments democràtics ja són plenament participatius, però tot això ha costat molt d'aconseguir. Un gran terratrèmol social que no solament es va centralitzar a la ciutat de València, ja que moltes poblacions, entre les quals es trobava Llíria, van ser protagonistes durant la Germania. Esta mostra itinerant que arriba a Llíria permetrà acostar a la ciutadania de Tana la gran rellevància d'aquest fet històric. Agraïm a la Universitat de València, al Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat, el que ens permet atindre aquesta exposició sobre la Germania en la nostra ciutat, una exposició molt didàctica, pedagògica. Tenim que convidar els nostres veïns que puguen vindre a apreciar-la. L'exposició és una gran oportunitat de nuevo de acercar el conocimiento de la Universidad de Valencia, en concreto investigadores e investigadoras de la Facultad de Geografía e Historia, al territorio, en este caso en Llíria. Una temática tan interesante como son las germaníes, aprovechando que es su quinto centenario, entendemos que aportamos nuestro granito de arena en favorecer el conocimiento de una temática tan importante para los valencianos. Així, l'Ajuntament de Llíria, amb la col·laboració una vegada més de la Universitat de València, ofereix una nova activitat per a la difusió del coneixement cultural i històric.